L'univers és immens i encara ple de misteris per resoldre. Sabies que només podem veure una petita part del que hi ha a l'espai? El que anomenem matèria visible, com les estrelles, planetes i galàxies, només representa un 5% de l'univers. La resta és una combinació de matèria fosca i energia fosca, dues forces que els científics encara intenten entendre. Un dels grans descobriments dels últims anys ha estat l'existència dels exoplanetes, planetes fora del nostre sistema solar. Alguns d'aquests planetes podrien tenir condicions similars a les de la Terra, la qual cosa fa pensar que podria existir vida en altres parts de l'univers. Però, com es descobreixen aquests planetes? Els telescopis espacials com el James Webb ajuden els astrònoms a detectar petits canvis en la llum de les estrelles, indicant que un planeta hi passa per davant. A més, l'univers no està quiet. Les galàxies s'estan allunyant les unes de les altres a causa de l'expansió de l'univers, un fenomen que es va descobrir gràcies a l'astrònom Edwin Hubble. Aquesta expansió és la prova que l'univers es va crear en un moment concret, el Big Bang, fa uns 13.800 milions d'anys. El futur de l'exploració espacial és apassionant. En projectes com la colonització de Mart o l'estudi de llunes com Europa, que té un oceà sota la seva superfície gelada, els científics segueixen buscant respostes a les grans preguntes. Què hi ha més enllà de les estrelles? Podrem algun dia viatjar a altres galàxies? L'univers és, sens dubte, un dels temes més fascinants per explorar.